Anem a fer el conte d'avui, però primer una miqueta de pols màgica. Preparem la mà. Ensleguem, ens ho passem per aquí, per aquí, per aquí. I amb dos dits ens ho passem per les orelles per escoltar molt bé, per aquí, per veure molt bé i el més important. I avui farem un conte que es diu El dia que es van menjar en Lluís. I diu així. Doncs un dia el Lluís i la seva germana, la Sara, estaven passejant pel bosc, quan de sobte un glupi-glop es va menjar Lluís. La veritat és que la Sara no es va posar gaire nerviosa perquè sabia que els glupi-glops es menjaven a les seves preses senceres, sense mastegar. Així que es va parar un moment a recollir una cosa que sabia que necessitaria i de seguida es va posar a seguir el glupi-glop per poder treure el Lluís. I la Sara, amb la seva bicicleta, va començar a empaitar el glupi-glop per tot arreu. I quan ja gairebé l'havia atrapat, malauradament... Doncs malauradament un grapinyaire es va menjar el glupi-glop. Sí, i clar, la Sara, doncs un altre cop, va començar a córrer darrere del grapinyaire per poder rescatar Lluís. Quan malauradament... El grapinyaire va ser engolit per un nyac aquàtic. Oh, quina mala sort, va pensar la Sara. I va agafar la seva bicicleta, la va ficar dins de l'aigua i va començar a seguir el nyac aquàtic fins que, malauradament... Doncs sí, un cruspissaure espinós es va menjar el nyac aquàtic. I la Sara, no desistia, va seguir buscant el Lluís, sabia que el podria agafar. Però malauradament, el cruspissaure espinós va ser engolit per un nyampador de dents de sable. Però va tenir bona sort perquè va poder arribar al seu cau sense que ningú se'l cruspís. Així que la Sara va arribar dalt de tot, va veure la boca del nyampador dents de sable, es va ficar dins i va començar a buscar més. A dins del nyampador va trobar la boca del cruspissaure espinós. Es va ficar dintre, va seguir, va trobar el nyac aquàtic, es va ficar dins de la boca del nyac aquàtic, va trobar el grapinyaire, es va ficar dins la boca del grapinyaire fins a trobar el glupi-glop i es va ficar dins la boca del glupi-glop. I el Lluís va dir, home, Sara, sabia que vindries a buscar-me, menys mal que estàs aquí, escolta'm, com sortiràs? Com sortirem? I llavors la Sara va dir, doncs ja està, no et preocupis, perquè abans de seguir-te he agafat una granota singlotadora i la va deixar anar dins l'estómac del glupi-glop, que va començar a moure's. I així el grapinyaire, i després el nyac aquàtic, i el cruspissaure espinós, i per últim el nyampa de dents de sabre, tots van començar a moure's i a saltar, i a moure's i a saltar, fins que... Va ser tot un conjunt de... I de cop, la Sara i el Lluís van sortir volant fora de l'estómac del glupi-glop. Però clar, malauradament, es van quedar davant d'uns animals que ara tenien molta, molta, molta gana. Però el Lluís es va posar allà perquè tots miraven a la Sara i el Lluís va dir amb forta veu, va dir, no us menjareu a la meva germana, marxeu d'aquí! Perquè si no, jo us menjaré a vosaltres. I sabeu què? Tots els animals van marxar. Moltes gràcies, Lluís, m'has salvat, va dir la Sara. Per què no anem a casa? I junts van agafar la seva bicicleta i van anar cap a casa. I pim, pam, pum, aquest conte s'ha fet. Adeu!